Aquesta que farem, que és el My Sweet Lord, és del Harrison, que és el guitarrista dels Beatles. El va conèixer el Maharishi, bueno, el van conèixer tots els Beatles. Van anar a un viatge a l'Índia a l'època més psicodèlica i van conèixer el Maharishi i el Harrison va tenir una relació molt... Era el més místic dels Beatles. I es diu que quan ell va morir es va il·luminar l'habitació. Vull dir que era un... I es nota amb les cançons que fa i amb les lletres que té, la seva senzillesa i molta humanitat, el tio. I per això m'ha agradat, perquè és com molt sincer per mi fer això, perquè és com un personatge que conec des de tota la meva vida i m'acosta al meu d'allò, però bueno, és una cançó totalment devocional i que parla d'això, és molt còsmica, no? I parla del Bhagavad Gita i del Krishna i això. I m'ha semblat que era molt guai per tancar. I no és gaire ortodox, però bueno, jo tampoc ho soc. Vale, doncs, quan vulgueu. Bueno, no sé com voleu començar. Que comenci ell explicant una mica... Què explico? No sé, passem discs i ara mira explicant-lo que... Bueno, doncs jo us explico, com he fet a l'altaquer, us l'explico una mica perquè a mi m'agrada molt preparar els altars aquests i una mica de significat té, no, per mi. I llavors, bueno, representant les espermes, doncs he volgut que hi haguessin tots els elements, no? Hi ha el foc, les espermes, les flors que representen la terra i els minerals que representen la terra. He posat aigua també i havia portat una pluma, però és que l'he perduda per allà a la bossa i no la trobo, perquè volia que la pluma representés a l'aire, no? Però bueno. L'incens. L'incens, exacte, veus? L'incens fa de l'aire. I llavors he portat, tinc aquesta postal de Ganesha, perquè, bueno, us vaig explicar l'altre dia, el Bhakti són cants devocionals que els dediquem als déus, no? O a qui vulguis, o a la natura, o a qui vulgui. I a mi Ganesha és una deïtat que m'agrada molt, perquè Ganesha representa... És la divinitat que ens aplana el camí, no? Amb les seves petjades ens va fent el camí més fàcil. I cantar-li a Ganesha és com demanar-li que ens posi les coses més fàcils, no? I per això l'he volgut portar. I llavors he portat aquesta divinitat, que aquesta és budista, que jo ara he estat 7 o 8 dies en un monestir budista i just feien una formació i parlaven d'aquest déu que és l'Amitayus i, bueno, com estic ara bastant connectada amb el déu aquest, doncs em feia il·lusió també tenir-lo aquí en l'altar, no? I l'Amitayus, bueno, és una divinitat que el que ell parla de la ment, no? Que nosaltres, ell parla que tenim diferents ments, no? Hi ha la ment burda, que em diuen que és quan pensem, bueno, tinc que anar a treballar, m'haig de vestir, haig de fer el dinar, tots aquests pensaments, no? I tot el que pensem. Però que a la llarga i a la curta, el fet de tot això que pensem ens fa sofrir, no? I llavors a la nit quan dormim, que tenim un altre tipus de pensament, que no el diferencia de quan estem desperts, també és sofriment, perquè tenim malsons i tot això, i llavors diu, si la ment, i els budistes consideren que tot això la ment s'ho inventa, que res és veritat, perquè la veritat és que cada un quan mirem amb els ulls i escoltem i sentim, estem mirant la mateixa cosa i cada un sent coses diferents, per tant la ment s'ho està inventant tot contínuament, no? Llavors dic, el que hem de fer és imaginar-nos, com que la ment s'ho inventa tot, doncs imaginem-nos a nosaltres, o sigui, canviem la nostra ment i imaginem les coses que vulguem imaginar positives, no? I en el moment que estava jo, en aquell moment que vaig anar al monestir aquest, doncs la veritat que necessitava pensaments així i la veritat és que m'ha agradat molt perquè és veritat, no? Nosaltres som uns cracs tenim els pensaments, perquè de seguida, hosti, passa això, no sé què, sempre pensem el pitjor de totes les coses, no? Doncs
com aprendre, fer un exercici i practicar el fer al revés, si no qualsevol cosa que ens passi, que hem perdut les claus, que no sé què, posar-hi el pensament positiu de seguida, no dir, hòstia, ara no tinc les claus, no les trobaré, no sé què, no dir no. Bueno, han desaparegut les claus, ara mateix apareixeran aquí, no sé. O sigui, i això ens costa, estem més acostumats a fer el contrari, no? I bueno, doncs aquesta divinitat doncs, és una mica aquest missatge, no? I ja està. Allà al Garraf has estat, Anna? No, cap a Montserrat i a un monestir budista. Bueno, a veure, no tenen un... No és com el del Garraf, que tenen l'estopa aquesta. És una masia que l'han arreglat i l'han acondicionat i tot és així en plan budista, però des de fora, si no ho saps, no veus que sigui un monestir budista. Un lloc molt xulo, està molt bé perquè pots anar, si no tens un duro, pots anar allà, si només t'ajudis allà a fer coses, et pots quedar el temps que vulguis allà. També si dius, mira, tinc pocs diners, doncs pots plantar la tenda de campanya allà, et deixen estar allà. Bueno, gent molt... M'agrada molt, està molt bé. Però el lloc això per perdre de tant en tant, està bé. Y rezo y a mí me gusta mucho rezar y me gusta mucho cantar. Por tant, seguro que saben molt bé. Molt bé. I ja està. Podríem obrir la sessió fent 3 oms? Podries Sí. fer tu? Ai, sí, a mi tant. I el Jordi ha posat aquí el Hanuman, també, no me'n recordo, que també li farà al Jordi, va voler-hi alguna cosa i... Hanuman és la bestiola. La bestiola que transcendeix la seva animalitat a través de l'amor incondicional. L'amor incondicional, en aquest cas, cap a Rama i Sita, que són... Rama és un avatar, és una encarnació pura directa de Vishnu i és l'antecessor de Krishna. Jo li tinc com una mena de devoció també especial, perquè vaig connectar amb Hanuman amb un ashram del Sai Baba i em va sentar bé. És la força animal, és la força més mecànica i Rama és la pura estructura, no? Com s'ha d'organitzar una societat. Si per les raons que siguin, no? Jo què sé, els reis són perquè Déu, mitjançant Déu, com ho diuen? Dios mediante, o per la voluntat de Dios, no sé com ho diuen això dels reis. En aquest cas és així, Rama era un príncep. I només perquè va rebre un mal pensament d'un dels ciutadans, ell ho deixa tot enrere, se'n va amb el seu cosí, amb la seva dona cap a la jungla. La selva en aquell moment, doncs, evidentment, és on resideix la bèstia, és el gran perill, és el que trenca la civilització. Si no és per un mal pensament d'un dels habitants, el que és l'encarnació pura de Vishnu, s'ha de replantejar tot, que és el que estem jugant amb aquesta de societat. I evidentment també hi ha la seva faceta guerrera, no? S'enfronta a mesures, no? que són pues, com els dimonis, no? Són com els arcontes, com els voladors, no? com els sers inorgànics. En aquest cas, pues, des del Ramayana, allà on s'explica la història de Rama, pues, evidentment estan encarnats i tenen cos i tenen quantitat de poder i tal. Però sempre que hi ha com un assassinat, no? Quan Rama mata un dimoni o un altre tipus d'entitat, entre cometes, negativa, sempre allibera una ànima, no? És l'oportunitat que tenim sempre d'aquest renaixement continu. Quan acabem a una faceta en podem obrir una altra.
I bueno, el porto sempre a la cartera, no he portat absolutament res i l'he deixat aquí, a Hanuman, el déu dels micos. Sense ell, la història del Ramayana no es bé s'ha acabat bé, vol dir que a través de la devoció nosaltres fins i tot podem ajudar als déus, en una època on els déus es podien expressar d'una manera externa. Ara nosaltres quan cantem, aquí cantem. Cantem a la nostra pròpia potencialitat, a totes les energies i totes les seves correspondències de co-creació. Vol dir que si cantem a Krishna, la joia de viure és la nostra pròpia joia de viure. Si estem cantant a Ganesha, és la nostra capacitat de desfer els nostres propis obstacles, etc. I si voleu, doncs això, comencem cantant tres oms, ens asseiem correctament, intentant alinear la columna, tots més o menys ja ho sabem, adoptem un mudra que ens vingui de gust o no, segons ho sentim. I des d'aquí inspirem per cantar. Que comenci la festa. Us recordo una mica com anava? És trencar la màgia. Sí, no ho he dit res i tal, però és que ha quedat tan bé, tio. Els tres homes han estat els més guapos que... Hòstia, que bé, que guapo, no? I doncs comencem i... Que comenci la festa, no hi Clar, podem no volia tallar. Escolta, de fet, deixa'm també el cronòmetre. No, sí, tens raó, perquè com haguéssim començat, tothom buscant allà... De fet, estava a l'última. Clar, per això... No, per això. Però m'ha semblat bé, però he parlat amb mi mateix com si tothom ja sabia. El cronòmetre. Vale, doncs farem l'última. És només aquest vers, el que està en negreta. I veieu la segona paraula, Narayan, doncs després apareix una altra paraula que de fet és la mateixa, però no sé, ho he escrit, ho he redactat jo i ho fem malament. O sigui que Sat Narayan, Waheguru, Hari Narayan... Tot des de l'A Klaina, eh? Sí, des de l'A Klaina. Aquella. Va. Us faig una petita intro i bueno. I els puc dir una intro també? Els explico una mica per recordar de què anava aquest mantra. Que tant és perquè el tema és sentir-lo i a vegades tampoc fa falta saber. Però bueno, ja que tenim una explicació del que és el mantra, no? Us ho llegeixo. És un mantra de protecció i claretat, desperta la fluïdesa de la nostra energia infinita i creativa. Narayan és un aspecte diví femení que es relaciona amb l'aigua. Amb aquest mantra ens alliberem de bloquejos emocionals i ens descarreguem de saviesa per harmonitzar la nostra comunicació, l'abundància i la prosperitat. Amén.
Jo vaig a lo meu i ja està. Vull dir que perfecte. No, que sí. Última vez que te corto. No. Lo prometo. És que faci Però tu falta. no podràs fer-ho. Bueno, però ell no ho fa. Li toca. Mira, tiene un xiste, això. Per menys privilegiada. Bueno, tu fes la música. Vale. Ja està. Bueno, Sí. El que t'ho dic. fem una vegada perquè ho vegin, perquè tu no vas venir l'altra vegada. És un mantra que el cantem i es fan tot de gestos amb les mans, que va seguint la música. Vale? Per això ho fem un cop i així ho veieu, tot el rato és el mateix. Al principi potser et lies, però et ves fent-te fixar en el que fa la gent i ja ho agafaràs de seguida perquè no fas res. Vols que canti o no cal? Sí. Sí. Com era tu? No recordo. Un moment, Sí, no. Tu te'n recordes com era? No ho he fet mai. Sí, era així. Era sol i fa. I el baixar. El baixar. Així, així. Com una Exacte, sí. Oh. És que ara m'he despistat. Muy bien, gràcies. Oh, yeah. És que ara vas dir, hòstia, em faltava avui i no me'n recordo. Vale, va, tornem. Com començava? És que ara m'he... Hòstia, com has començat així? Ai, sí, vale. Va. Sanmarayan Waheguru Harinarayan Sannam Sanmarayan Waheguru Harinarayan Sannam Sanmarayan Waheguru Harinarayan Sannam Sanmarayan Waheguru Harinarayan Sannam. Ja tot el mateix. Sanmarayan Waheguru Harinarayan Sannam. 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 Sanmarayan
Una cosa que és molt bonica de cantar junts és intentar no sentir com la teva veu, no? Sinó com tot el que es crea amb totes les veus juntes, no? I no és que una veu sigui pitjor o millor, perquè a vegades una veu desafinada amb junt amb tot sona bé, no sé, és molt raro. Un piano ben afinat està lleugerament desafinat, o sigui que no hem de tenir cap por de res, i tampoc com és un bon exercici de no individualització, no? De pensar en que és una sola veu, no? Llavors se't fa més fàcil, et treu pressió. Satnam. Nam és nom, és veu. I Sat és veritat, és el que acaba succeint. Alguna preferència? No, jo també el que he notat és que a mi jo sentia les veus més de tothom que l'altre dia. Sentia molt baix. No sé. Vale, doncs si voleu podem fer la primera, Om Namo Bhagavate, la Sudevaya. Vols explicar-lo una mica? Bueno, us llegeixo perquè no me'n recordo. És un mantra hindú dedicat a Vishnu i a Krishna i es coneix com el mantra de la liberació i es recita per aconseguir la llibertat. Aquest mantra s'utilitza per cridar a la pròpia divinitat interior i es diu que la seva constant repetició condueix a la il·luminació i a la realització de la pròpia naturalesa de cada ésser. No sé si tu saps alguna cosa més d'avui. No, ja m'està bé, vam a liberar-nos. Espera, vaig a buscar el meu mòbil.
Vale, doncs continuem amb la següent, amb Hare Krishna. El Maha Mantra, el gran mantra.
Baba Hanuman, no? La teva deïtat. El Baba Hanuman. Però bon, no m'ha Krishna. Uf, No. no m'ha passat. Està d'un Krishna a los Ramones, una mica. Vale, pues... m'ha sortit el punky que tenia dins. Si tu veus, vas a un lloc, una celebració dels Hare Krishna, veuràs que els subidons Que com sí, ho canten, com ho la canten. tonyina que donen... Vale. Guai. Vale, doncs aquí, en veritat, només es diu la segona estrofa. Ai, el segon vers. O sigui... Jaya Siya Rama Jai Jai Hanuman Jaya Siya Rama Jai Hanuman Jaya Siya Rama Jai Jai Hanuman Jaya Siya Rama Hanuman. Vale? És a dir, totes es fan així iguals, menys de cada grup de 4, l'última s'espera dir el Hanuman. Llavors jo entremig diré algun vers, però us avisaré d'estar una mica atents i després tots contestarem amb aquesta part. Tu saps què vol dir, Jordi, això? No, Jaya Saja Rama Jai Hanuman. No sé què vol dir Jaya Siya. No. Bé. Però sí que és una cançó que, de fet, aquests dies que l'has posat un parell de cops, aquesta cançó, aquesta setmana. Sí. I fa molt temps a mi que aquesta cançó, clar, la posa molts cops i em mola molt aquest tema. Molt guapo. Va. Afinació tibetana. Això es diu quan? Saps quan sona així? Li he fotut canya aquest últim. La guitarra m'ha quedat flipant. Perquè hi ha corrents, que si no, sortiria corrents.
Jaya Siya Rama Jai Jai Hanuman. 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 Vale, tot bé? Guai. Doncs ara farem el fin de fiesta i ho provarem una mica abans, ¿vale? Perquè no és com les altres que són preguntes-respostes, sinó que aquí directament ja... Examen final. Sí, a la primera ja i no es repeteix. Però, bueno, podem fer allò, si vols. O sigui, veus per això d'anar a la segona, vull dir, a la darrera, que aquí és on comença, bueno, comença abans, ¿vale? Comença al final de la... Comença el Hare Krishna de la primera plana, no? Llavors comença, tota l'estona és el mateix. Seria bé, és la mateixa melodia, no? Això entre parèntesis no es diu. Heu de dir només l'altre. Ets un bit, això ho dius tu, no? Quina Quina vocació, no? És el millor que em pots dir. Vale, doncs sí. I... O sigui que si tu ho veus bé o no? Jo ho veig de puta mare. Jo sí, ho veig molt bé. Vale, pues, què t'anava a dir? Què us anava a dir? Doncs comencem. Llavors, de la primera plana heu de fer els parèntesis. De la primera, els parèntesis. Sí, i de la segona, al revés, l'altre. Vale? Però bueno, provem. O sigui, la primera part ho podeu fer, però tampoc... O sigui, és més important la segona, vale? També podeu escoltar, però si voleu provem la segona part, a partir de la segona part, i així ho provem un cop, i llavors quan la fem de veritat ja estarem una mica... ja haurem parat el cop. Vale, doncs comencem a les dues últimes línies de la primera plana. Vale?
Ah, Sí, sí. és fàcil, només és tota l'estona igual. Però aquí diu... Clar, tu com no veus no pots tirar. No, perquè... Ah, però sense por, sense por. Estàvem aquí baix ja, que sí? Sí, estàvem ja acabant. El moviment amb... Clar, clar. Què? Ah, vale. Però cantàvem fluixet, perquè encara no ens hi hem prou. Exacte, vale, sí, doncs ho tornem a provar i també allò, com feies tu, palmes, volia portar la pandereta, però clar, també és un lío, la pandereta. Si no la toques bé, vull dir que no... Això de la percussió... Jo tinc pensat en un proper mantra sí que portar un percussionista, però un tio que sàpiga, perquè... saps? Paquis de pacotilla, algú és nada, Què? Dic de pacotilla nada. Perquè venim aquí un bon... No, perquè la pandereta, si la toques així més o menys, és que ens anem tots a pic. No, ja. Si tu estiguessis per picar, faries alguna cosa. Dic que si tu estiguessis per picar, Clar. pots fer el... Té ritme. Bueno, provem un dia, fem un assaig. Jo tinc un tambor xamànic. Bueno, jo he pensat de dir-li al nebot de l'Oriol, al nebot del col·lega, de l'Edo, perquè té sentit. Que té sentit. Per això, sí. A part de que és el meu germà, però vull dir... Tot el karma, no? Vale, pues jo què sé, aquí no vull vergonyes ni històries. És que res que hosti entre les ulleres i que no entenc res. Sí, Xaxa. Com es diu això? Hem de quedar amb Com aquest, es diu sí. això? Però cantant de tothom no es nota si t'equivoques. Para Jo no canto bé, jo no faig bé. Sacshat, diu. Més vergonya que no em fa piqui costant de l'ús. Tasmani Shri. Com es diu Més això? vergonya que no em fa piqui costant de l'ús. És que no sé. Tasmani Shri. That's my stream. Val. No sé, tampoc ho sé. És difícil. Però bueno, ens tirem el... No, el Gurube no. Gurufnama. Gurufnama. Val. Es pot dir Gurunama, ja està. Té Vale, I anem a veure. Aquí havíem fet Una un altra manera que moviment. pot passar. Clar, no passa res. Provem-la un moment. I si ens queda mig mig, la tornem a fer. Va. Vinga, la repetim per entrar. I really want to see
estem fade out. Bueno, ja el proper cop ja ens la sabrem una mica més, no? Mare meva. Que bé. Bueno, molt bé. Molt agraïts, Aquí estamos. Moltes gràcies. Mare meva. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Gràcies per entrevistar. Encantat. A tots. És molt guapa l'experiència. A més, és diferent, que un bolo. Vull dir, és diferent que un bolo, per mi també. És guai. Llavors suposo que quan sigui el mateix tot, serà guai. Vull dir, intentar una comunió, encara que no es trobi, no, però m'entens. No. Però buscar l'enfoc en un bolo, així... És que aquí hi ha poca diferència. Clar. Aquí ja, bueno, no sé, he vist a vegades allò reportatges dels Beatles i com els tios es movien i tots els milers de persones es movien allà exactament igual, al mateix moment, sincrònicament, i allò és comunió. Total. De vegades vas a la missa de gall i flipes, no? Ja. No, però sí que és veritat que, bueno, jo em noto el cantar tot junt, es crea una energia, no? Sí. Molt guai. Qui canta els mals espanta. Sí, no, Hare Krishna ha estat. I ara m'he recordat... Estat bé, no? Ara m'he recordat que aquest Hem matí estat he cantant. llegit a l'Instagram o així, que es veu que avui, com sempre s'ha de ser el dia mundial d'algú, es veu que avui és el dia mundial de la unitat. Ah, mira. I estan fent, a tot el món, estan fent meditacions i cants per crear la unitat, no? Mira, I que bé. Perquè I ens cantar aquí tots junts hem n'adonem, creat perquè la unitat ja està ja creada. Exacte. Bueno, res, hem estat cantant tota l'estona A Krishna, no? a Vishnu, Vishnu. no? Perquè I qui era? Vishnu és el màster del manteniment, L'univers. no? Si hi ha una energia de creació i una altra de finitud, entremig Vishnu, i per tant és Dharma, no? Que és, ja, a nivell humà és la nostra vida, tot allò que ens permet evolucionar. Vishnu sempre està relacionada amb l'energia de, com dir-ho, em surt avatar, no? de totes les persones que proclamen. Crist i Krishna tenen la mateixa arrel i això és Vishnu, no? És Dharma, és ensenyament, és coneixement, és consciència. Pues eso. Pues colorín y colorado. ya nos comemos un chocolate. Pensava, això és una ofrena, ho podem I tant, I jo abans de començar ja buscava... La tenies triada i tot. Total, De xocolata n'hi ha més, si en voleu.